Aquesta exposició antològica ens mostra 34 personalitats catalanes que destacaren a la premsa des de finals del segle XIX fins a finals del segle XX. Ens ha semblat adient començar l'exposició amb la figura de Valentí Almirall, perquè és el fundador del Diari Català, el primer diari escrit totalment en la nostra llengua i va marcar una fita important dintre del moviment cultural de la Renaixença. L'acabem amb la figura de Montserrat Roig, traspassada prematurament ara fa 25 anys, amb un bon article seu al diari Avui, que també va ser el primer diari escrit en català, després del franquisme. L'exposició consta de 5 àmbits segons els grans períodes de la nostra història recent: la Restauració, la Mancomunitat i Dictadura, la República, el franquisme i la Transició. Som a l'àmbit de la Restauració. L'àmbit comença amb la figura de Valentí Almirall, i que era defensor del catalanisme polític, i amb un article seu que és Si fóssim gran nació, on ironitza sobre la política espanyola. Amb Dolors Monserdà, que era defensora de l'educació de la dona, ensenyem un retrat seu a la Il·lustració de la Mujer i també un article seu a la Renaixença on parla de les bruixes del segle XIX, evidentment defensant que la dona ha de ser educada. Joan Manyà i Flaquer va ser durant 36 anys director del Diari de Barcelona i el va convertir en el portaveu de la burgesia de l'època. Jaume Massó i Torrents va ser el fundador de la revista L'Avenç, que va evolucionar cap al modernisme. També la va convertir en una editorial. D'ell mostrem un article en el que promou la reforma lingüística. Era un gran defensor de la reforma lingüística del català. De Jacint Verdaguer hem seleccionat els seus escrits més famosos, que són els articles en defensa pròpia. Pere Aldaver va ser important perquè junt amb Mateu i Guimerà va fundar la Renaixença i després també la revista Nos ab Nos. Finalment, de Joan Maragall mostrem l'article de la Veu de Catalunya, el que va fer la trilogia de la Setmana Tràgica dels fets de juliol de 1909 amb l'Església cremada.